En el vídeo d'avui intentarem reparar una bombeta de 36 watts, una bombeta de LED de 230 volts que s'ha fos i evidentment no funciona. Hem de comprovar a veure si el problema el tenim en l'alimentador o és algun LED de dintre que està fos. El primer que fem és desmuntar la bombeta, això s'extreu a pressió. Amb un destornillador petit farem una mica de palanca per poder acabar de desmuntar la bombeta. I amb l'ajuda del soldador d'estany i un de soldador separarem els cables que uneixen la part dels LEDs amb l'alimentador per poder fer les comprovacions. Tot seguit connectarem la sortida dels cables de l'alimentador amb un tèster per poder comprovar si funciona o no funciona. Roscarem la bombeta en un portalampres de 220-230 volts i amb el multímetre amb l'escala de corrent contínua i vigilant que cap cable es comuniqui i ens faci cap curtcircuit, connectarem la làmpara a la tensió de 230 volts. Com podem veure, ens marca 170 volts, per tant funciona, i si mirem les característiques tècniques d'aquests LEDs, veiem que funcionarien entre 3,1 i 4 volts. Per tant, si dividim els 170 volts entre 72 LEDs que tenim a la bombeta, ens donaria aproximadament 2,4 volts, una tensió una mica inferior, per tant seria correcte, així allargaríem la vida dels LEDs. A continuació col·locarem el tèster en l'escala de díodes i amb les puntes de prova anirem comprovant tots els LEDs d'un en un per assegurar-nos que funcionin tots. Aquí n'hem trobat un que no s'encén. Com podeu comprovar, aquest LED no funciona, aquest d'aquí està fos. El que farem és marcar-ho amb un llapis o un retobador per després recordar-se'n quin és el que està danyat. I seguirem comprovant per assegurar-nos que tots funcionin. Aquí n'hem trobat un altre que tampoc funciona, aquest d'aquí. Per tant, el que faríem és, com el cas anterior, marcar-lo amb un llapis i seguir comprovant per assegurar-nos que els que queden funcionin tots. Hem acabat ja de comprovar tots els LEDs i n'hem trobat dos que no funcionen. Per tant, el que farem és substituir aquests dos LEDs que estan danyats o que estan fosos per dos LEDs nous a veure quin resultat obtenim. Un cop ja tenim preparats els LEDs nous, el que farem és amb l'estanyador treure el LED que no funciona, el LED vell, el LED que està fos, prepararem la superfície i col·locarem també una mica de pasta tèrmica per ajudar a transferir la calor al dissipador, la calor del LED al dissipador. Finalment, estanyarem el LED nou. Repetirem el mateix procés pel segon LED, que també estava fos. Netejarem una mica la superfície i els LEDs, perquè poden haver caigut una mica de pasta tèrmica o una mica d'estany, i ens assegurarem que tot quedi ben net. Ara ens queda tornar a connectar els cables de l'alimentador a la placa dels LEDs. Soldarem bé els cables amb l'estanyador
i els col·locarem tal com estaven quan hem desmuntat la làmpara. I ara només ens queda provar la làmpara a veure si funciona o no funciona. La tornarem a roscar en el portalàmpares. I la connectarem a la red elèctrica de 230 volts per comprovar si la làmpara s'encén o no s'encén. I com podem veure, la bombeta ja funciona perfectament. Ara sí que ja un cop comprovat que tot funcioni, col·locarem el plàstic protector i ja tenim la bombeta reparada i muntada. Si us ha agradat aquest vídeo, doncs ja ho sabeu, o hi podeu donar un like, o hi podeu donar m'agrada, que això sempre ajuda al canal. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.